meva tesi es centra en els aspectes ètics de la implantació de la telemedicina des de la perspectiva de la infermeria. Analitzo com la implantació de noves tecnologies pot influir sobre la relació terapèutica, la presa de decisions, la comunicació amb l'usuari o l'autonomia. Fer recerca em motiva perquè em permet donar resposta a les preguntes que sorgeixen del dia a dia de la pràctica assistencial i poder convertir-les en un coneixement científic, útil, replicable i amb impacte per a la meva professió. Personalment, considero que la professió infermera no només ha de seguir i basar-se en l'evidència, sinó que ha de ser una generadora d'evidència per totes les professions relacionades amb la cura. I això ho ha de fer amb una mirada pròpia, basant-se en la proximitat, la cura i la responsabilitat ètica. El grup de recerca Recuidem ha format part indispensable de la meva formació com a investigadora. Ha sigut un suport metodològic, un recolzament emocional i, a més, ha sigut un espai on s'han generat divergències i espais d'opinió per poder avançar en la meva recerca. També vull destacar que és una eina que tenim al nostre territori pel nostre col·lectiu d'infermeria i pot ser fonamental per impulsar la recerca des de tots els àmbits de la nostra professió. Aquest últim any hem realitzat un estudi per analitzar la part de la gestió del material quirúrgic relacionat amb infermeria i el circuit que aquest fa per arribar a quiròfan estava destinat a valorar incidències i possibles mancances per millorar la seguretat dels pacients creant quiròfans més eficients. Crec que infermeria és una peça clau per desenvolupar millores en les cures de les persones i en la seva atenció. Aquestes millores sempre han d'estar basades en evidència científica i, per tant, es torna imprescindible la recerca. El grup ha estat un aliat indispensable, m'han assessorat, m'han ajudat en moments en què tenia dubtes de com desenvolupar aquest estudi. La recerca és complexa i tenir una mà amiga que et recolza i et guia és molt important.